Cristiano, ponte la cara a la cámara. En l'escola, em sembla que eren les vacances, de feina que et donaven era el diari. I jo tinc un diari d'una època que sempre comença el mateix. Me he levantado, me he lavado, me he peinado, he ido a misa, he comulgado, y luego explico el resto del día. Aunque feia aquests diaris, no tenia pretensions de ser escriptor. La meva pretensió era ser pintor. Hasta inclús llavors jo era creient, era, i quan en les meves oracions li demanava al Senyor ser tan bon pintor com Velázquez. A mi m'han quedat moltes històries d'escoltar-se-les al meu pare. La meva tia, mi tia Maria, que era la mare del pintor genovès, que són cosins germans, i vivia a València també, dava gust escoltar-les. I la meva abuela paterna també eren gent que quan explicava una cosa ho feien molt bé. I potser d'això me va vindre l'escriure, no ho sé. Les cases barates eren unes cases de planta baixa, con un pati interior. Tot deu tenir animals. Alguns tenien inclús cavalls, o sigui, jaques, perquè eren peixater, enganxava el carro i el peix sortia a cridar la seva mercancia. Tinc molta memòria plàstica. Sí, sí, és curiós que em puc remuntar a quan era molt petit. I bueno, les cases barates era el Far West, era un barri tremendo, sempre passaven coses, baralles de campanilles, no?, de cuchillades i de tal, i latrocinis i tal. I després, quan ve la guerra, pues aquella gent de les cases barates dominava l'element anarquista, van ser els primers que van arribar a l'església parroquial de Nostra Senyora de Port, que llavors estava molt a prop de Can Tunis i de la platja, i li van pegar foc a l'església. Estos barrios no eren objectiu militar, però els avions que venien a bombardear, si no podien saltar, perquè els antiaeros los aturdían por lo que fuese. Las bombas, al salir, las soltaban por aquí. Eran unas bombas de 100 kilos que hacían unos boquetes enormes. ¿Y tú sabes lo que es oír cerca una bomba? Es algo terrible, parece que el mundo se viene abajo. Ahora siempre, los chiquillos siempre esto lo encuentran divertido. Es una aventura más. Uf, me he hinchado de ver muertos. Al començament de la contienda, que donaven los pasaillos, o sea, portaven a matar a gent. I els portaven per aquestes contrades. I al matí, quan t'aixecaves, agafaves el bocadillo, que encara havia per poder-lo fer, y mira, con el bocadillo, a ver muertos, bueno, con tiros en la sien o en la nuca, terrible. Pero los chiquillos son de una dureza increíble, ¿eh? Parlo d'una frase que és de l'André Murúa, que dice: el nen que ha viscut una guerra té una infància dilatada. Aquesta dilatació és una mica subjetiva, és abans de la guerra i després de la guerra. I llavors, clar,
tancaria la meva infantesa als 15 o 16 anys quan vaig començar a treballar